Oriol Carreras ha pogut entrevistar l'exconseller terrassenc Lluís Puig en el seu programa de Canal Terrassa sobre la marxa Confinats. El polític ha parlat del seu particular confinament que va començar fa 2 anys i mig a Brussel·les. Vivim amb relativa normalitat perquè ja fa 2 anys i mig que el nostre hàbitat de treball i de relació social és molt el que ara tothom es veu obligat a fer, així amb una pantalla al davant, utilitzant no sé quants programes diferents hem hagut d'aprendre a utilitzar, de Jitsis, de resums, de no sé què. Per tant, diguem-ne que no ens és gaire novetat. Lluís Puig s'ha referit també a la crisi sanitària mundial i ha explicat quines són les normes que han de seguir a Bèlgica. Sempre hem pogut sortir una estona a caminar o a fer esport o que toqui l'aire. Evidentment, hi ha poca activitat al carrer amb els comerços tancats i bars i restaurants tancats, etc. No? Però, per tant, la nostra comunicació ja és molt directa i constant. Amb els que ara són europarlamentaris, doncs, hem disminuït perquè ells, mentre anaven al Parlament o ara que es connecten al Parlament, doncs tenen més obligacions. Amb la xarxa d'amistats catalanes i d'altres llocs d'Espanya i del món que hem anat fent, la relació és molt amical i molt constant. Amb tot, reconeix que la por de caure en l'oblit hi és, perquè durant tot aquest temps no han parat de rebre visites i això ara per ara ha canviat. El terrassenc assegura que mai t'acabes d'acostumar a aquesta situació. Sovint et despertes al dematí recordant casa. Tot i repetir, és un exili que no té res a veure amb els exilis de l'any 72, de la gent quan es va exiliar a la gent Terra Lliure. I no té res a veure amb la gent de l'exili del 39, o tampoc té res a veure amb l'exili de l'any 30, on realment era, segurament per escriure una carta i rebre resposta, devien passar un mes. Nosaltres estem aquí connectats instantàniament amb tothom, amb el telèfon, amb les noves tecnologies. L'aïllament no hi és, però això no treu que tinguis ganes d'anar a casa. Negar-ho seria una tonteria. L'entrevista d'Oriol Carreras a Lluís Puig, on també reflexiona sobre la situació del sector cultural, es podrà veure aquest dimarts a 2:15 de la nit a Canal Terrassa i també al nostre canal de YouTube.